Ja passem a que donem per inaugurada ja la jornada tal qual ha fet Carme i passem ja a que ens parli Joan Soler, que com bé sabeu és president de l'Associació d'Arxivers i Gestors de Documents de Catalunya i que també es parlarà de les seves experiències sobre el tema dels arxius en el confinament i la preservació de la memòria de la nostra societat. Moltes gràcies. Joan Soler, quan vulguis pots començar. I nosaltres... Hola, se'm veu bé? I se'm sent bé? Sí, se't veu. Pujo una mica els volums, etc. Bé, doncs bon dia a tothom i moltes gràcies a l'Associació d'Arxivers Gestors de Documents Valencians i a la directora general per haver organitzat aquesta jornada, per haver-vos atrevit a fer una trobada així virtual amb gairebé 75 persones simultàniament treballant aquí i escoltant-nos. Em complau molt perquè és el Dia Internacional dels Arxius, realment s'està transformant en setmana i en mes, com esteu dient, i la participació de tantíssims arxivers fent activitats per tot arreu cada vegada es nota més, per tant anem, penso jo, per bon camí. Aleshores, el que se m'ha demanat avui és parlar-vos de la iniciativa que hem tingut a Catalunya, des de l'Associació d'Arxivers Gestors de Documents de Catalunya, però que en realitat també s'ha estat repetint arreu del territori espanyol, tant a València, a la zona de Madrid, hi ha molts arxius municipals, l'arxiu de Màlaga, que han activat una campanya ciutadana propera a una població que ha patit una cosa de la qual feia més de 100 anys que no se n'havia sentit a parlar, o almenys amb la intensitat que s'ha viscut, que és una pandèmia. Per tant, és un fet absolutament excepcional a hores d'ara. En el nostre passat, els arxivers sabem que gairebé cada 5-10 anys hi havia pandèmies, epidèmies i malalties de tot tipus, però ara ens ha sorprès a tots. No estàvem ni habituats ni preparats a una situació així i la pandèmia ha impactat a una societat absolutament globalitzada, per tant, estem davant d'una situació nova. Els arxivers ja fa temps que hem sortit del nostre temple i que estem guanyant-nos al carrer i mirant de fer partíceps a tots els ciutadans en tota aquella tasca que realitzem nosaltres. Bàsicament, accedir a una informació que pertany als ciutadans i, poder treballar en la construcció d'una memòria compartida que no sigui la memòria de les grans institucions o les grans personalitats. Tots plegats, individualment, som un potencial arxiu i a partir d'aquí podem començar a construir una xarxa completíssima de connexions, de coneixement, de dades, intercanvi d'informació, producció de documents. Aleshores, dins aquest marc conceptual, el que tots hem viscut en la nostra pròpia carn, fins i tot, i hem vist en els nostres ciutadans, és que una de les maneres de poder tirar endavant la pandèmia ha estat documentant la pròpia pandèmia. Tots hem fet fotografies, tots hem fet algun tipus d'acció ciutadana, tots hem sortit, bona part, hem sortit a les 8 del vespre a aplaudir als nostres balcons els serveis sanitaris que s'hi estan deixant la pell i en molts casos la vida per mirar de salvar la major part de pacients possibles. I és per això que aquí hi ha hagut una acció col·lectiva de primer nivell immensa que és bo que mirem de conservar els aspectes positius i també aquells aspectes que no siguin tan positius per aprendre'n, per tornar-nos a habituar a situacions d'aquest estil, a documentar perfectament què és el que ha succeït amb la pandèmia per properament, si es tornen a esdevenir coses d'aquest estil, tinguem més coneixement, més capacitat de reacció, etc. La nostra memòria no pot ser feble, sinó que en una societat en què la distribució d'informació cada vegada és més àmplia hauria de ser més forta que mai. Per tant, anem a veure com ho fem. Aleshores, jo us he preparat una petita presentació una mica fent context, i no només us parlaré de la campanya pròpiament Arxivem la Covid, sinó d'un seguit d'iniciatives que hem estat fent des de l'Associació d'Arxivers en els darrers anys que permeten entendre per què ara,
en el cas almenys català, que és el que conec perfectament, l'èxit ha sigut rotund, ha sigut molt gran. Vaig a compartir una petita presentació que he fet i que després tindreu vosaltres a la vostra disposició per llegir amb tranquil·litat. A veure si tot va bé i puc compartir la pantalla. Molt bé, espero que ara tots veieu la pantalla. Si hi hagués cap problema, doncs, sisplau, m'ho dieu. Anem a veure, abans de començar en si, vull que entenguem tres conceptes importants. El tercer veureu que l'entendreu ràpidament, però els dos primers són una concepció teòrica nova que, en aquest cas, devem el bateig d'aquests conceptes en el cas de l'àmbit català, l'àmbit espanyol, a Vicent Ruiz, que és company nostre a l'Associació d'Arxivers, arxiver de fa molts anys, que són els conceptes d'arxiu comunitari, fons social i col·lecció. Més que res perquè aquests són els conceptes que permeten explicar o conceptualitzar teòricament tot allò que estem fent quan fem una recepció o una campanya de producció de documentació per conservar un moviment del present, un moviment que no pertany a una institució en si o a una personalitat, sinó a un col·lectiu de persones que miren de més o menys organitzar-se. Aleshores, vull que retingueu aquestes definicions perquè, a mesura que expliquem els casos, crec que podreu entendre què és el que està passant aquí. Estem davant d'una situació relativament nova en l'arxivística, que fins i tot està posant, segons alguns autors, en crisi, per exemple, el principi de procedència o el concepte pròpiament de productor. D'acord? En què aquests elements que eren tan sagrats per l'arxivística, ara tenen una possible interpretació més fluida, utilitzant la terminologia dels darrers anys, més fluida, més flexible, més extensible, més variada, més fusionable amb diferents iniciatives a la vegada. Jo penso que valia la pena, ja que explicàvem tot això, presentar-vos aquests conceptes. L'arxiu comunitari entès com un cos coherent de documentació produït amb la pretensió d'evidenciar l'experiència subalterna dels seus productors. Bé, aquesta idea el que planteja és que hi ha col·lectius que per ser presents en la memòria de les societats s'han d'expressar documentant-se d'una manera diferent a com ho fa un ajuntament o com ho fa una institució o una personalitat. És per això que aquí s'hi posa el concepte de subalterna. Gent que des de baix, socialment, miren d'impulsar accions de documentació que permeten explicar-se. I aquí parlem del propi feminisme com a moviment més que transversal i que està tornant a agafar una volada intensíssima aquests darrers anys, o moviments com el moviment LGTBI o altres moviments més espontanis que puguin tenir uns temps més petits. Us posarem uns exemples en la presentació que faig. Què és el que hi ha aquí? Doncs bé, aquí el concepte de patrimoni, que va lligat sempre als arxius i sobretot a l'activitat d'arxiu històric, de preservació pel futur, no és la capital. Aquí la que ens interessa és que l'acció de documentar no és per conservar un patrimoni, sinó per provocar una reflexió cívica i política per reivindicar uns drets que no es perdin i que puguin ser enfortits. Aquesta idea d'arxiu comunitari la trobarem en alguns dels exemples que ara treballarem a continuació. Després hi ha el concepte de fons social, també que ha proposat Vicent Ruiz, amb una publicació que és complexiva de tota aquesta teoria i que veureu a la revista Lligall número 43, que està a punt de sortir aquest mes de juny, d'acord? Vull dir que us convido a llegir-la. Què és un fons social? És un conjunt de documents creat per un grup d'usuaris a través d'una dinàmica participativa utilitzant xarxes socials. Trobarem alguns exemples a continuació sobre això. Aquí es tracta que aquesta acció de documentar-se es realitza només utilitzant xarxes socials. I té, doncs, un boom durant un període concret de temps amb una grandíssima producció de documentació. Bé, com tractar això arxivísticament quan no tenim clara ni la procedència, ni la propietat, ni qui és el productor? Com ho tenim, això clar?
veurem algun exemple. I després recupero el de col·lecció, perquè molt probablement hi ha molts arxivers que tota aquesta teoria nova que estem mirant de plantejar la conceptualitzen com una mera acció de col·lecció. Per tant, una acció que no és tan arxivística com podria ser. D'acord? I què és una col·lecció? Doncs bé, algú m'està tocant aquí la pantalla o sóc jo que faig alguna cosa malament? La col·lecció, aquest conjunt de documents que no han estat produïts de forma natural, sinó que és una acció factícia d'incorporar pel suport, per alguna característica comuna o pel tema. Aleshores, si ara anem a conservar la memòria de la pandèmia i arxivem la Covid, potser estem fent simplement una mera feina de col·lecció. Anem a mirar de veure com els tres conceptes es posen a tot arreu. D'acord? Un últim element abans d'entrar en els casos. Condicionants necessaris que hem de tenir en compte en la reflexió que farem a continuació. Bé, estem parlant d'actuacions col·lectives, el que trobarem, a manera de moviment social, amb consciència pròpia, fins i tot històrica, de reclamacions de drets històrics, a vegades, o reclamacions que s'allarguen molt en el temps. El feminisme és un cas característic, per part d'un grup, en què una suma de participants actuen d'aquesta manera col·lectiva, amb molta força. 2. Creació d'agrupacions documentals. Aquesta acció col·lectiva provoca aquestes agrupacions documentals com a acte de reivindicació d'identitat i per provocar aquesta reflexió política, si no directament promoure un combat polític per forçar les estructures sempre estables i rocoses dels governs o de qui ostenta el poder per modificar les seves polítiques, d'acord? I en tercer lloc, aquesta eina necessària que sí que apareix ben bé a partir del 2010-2011 amb les primaveres àrabs, si recordeu, que és l'ús de les xarxes socials per difondre aquest coneixement, aquesta reivindicació, aquest combat polític, als canals telemàtics, i és l'eina també utilitzada no només per difondre, sinó per documentar aquesta defensa dels drets, etc. Amb aquest plantejament que faig inicial, el que us estic dient és que l'arxivística sobrepassa la seva activitat merament conservadora o del patrimoni, fins i tot la seva activitat merament cultural, i recupera una força que jo penso que sempre ha tingut, però que a vegades s'ha volgut més o menys amagar, que és la seva força política. L'arxivística o un arxiu és política per si mateix. I aleshores, concebuda d'aquesta manera, pot servir també per canviar societats, per fer-les més democràtiques, per fer-les més transparents, etc. Si nosaltres, arxivers, passem a ser també activistes i ens imbuïm d'aquesta voluntat de canvi, aleshores la nostra activitat fins i tot pot tenir més sentit que simplement anar a perpetuar les essències d'una identitat concreta, les essències d'un país o d'una nació, o les essències de les grans personalitats que han marcat els nostres camins com a grans líders. Vull que enteneu la ironia quan parlo d'aquesta manera. Quins 4-5 casos trobarem? Doncs parlarem d'una experiència antiga del 2011 que es diu Acampada TRS, que és una experiència que vam fer a Terrassa. Jo treballo a Terrassa des de fa molts anys, a prop de Barcelona. Acampada TRS, després veurem la petita experiència No tinc por, el 2017, la campanya d'Arxivem al moment 2017, el Fons Social de Cuéntalo, 2018, i acabarem amb Arxivem la Covid. Doncs vinga, anem per feina. Acampada TRS. Us situo ràpidament. 2011, moviment 15M, democràcia real ja, els acampats a tot arreu del territori espanyol, les grans ciutats, doncs venen això, les places, els ajuntaments, els grans espais oberts venen, doncs això, colonitzats per grans masses de ciutadans que volen un canvi social rotund que afecta tots els nivells, socioeconòmic, polític, davant la crisi galopant que estem vivint després de la crisi financera del 2008. El 2011 impacta radicalment a tota Espanya i, sobretot, en un moment en què arriben unes eleccions municipals i hi ha l'opció de provocar canvis polítics per mirar d'afrontar la crisi de la millor manera. Terrassa és un lloc més on es produeix això i Terrassa, tots els que anomenaven indignats o els acampats, es dediquen a això, a produir un fons social. Dins de les descripcions aquelles és un fons social.
Aleshores, l'Arxiu Històric de Terrassa es posa en contacte amb aquests indignats, amb els que eren més o menys els responsables o els líders del moviment en el cas de Terrassa, i entre el 18 de maig i el 22 de juny els hi demanen de poder recuperar tota la documentació que estan produint ells. La primera resposta és que què voleu recuperar si està tota les xarxes socials? I això per nosaltres a Terrassa era una novetat. Efectivament, xarxes socials tipus Twitter o YouTube no estaven tan en ús, sobretot Twitter. Aleshores, ens veiem que tenim un repte tecnològic, que és el que fem per recuperar tota aquesta documentació. El que es produeix en aquells parell de mesos és unes negociacions directament amb tots els acampats en què la primera resposta per poder disposar nosaltres d'aquest material que demanem permís al que enteníem que eren els propietaris o els productors és que no. O sigui, no se'ns vol donar aquesta documentació, no? I els hi pregunto, per què no voleu que un arxiu públic conservi memòria de tot això? I et diuen, no, perquè vosaltres sou casta, en terme de l'època, perquè vosaltres sou una institució pública que depeneu de l'Ajuntament i nosaltres combatim contra això. Aleshores, aquí hi ha tot un debat que fem nosaltres arxivers amb ells per dir-los sí, però nosaltres representem una societat, és una experiència nova per nosaltres, sou un moviment social que teniu consciència històrica i, per tant, voleu deixar petjada d'aquests moviments. Qui recordarà això d'aquí uns anys si no fem aquesta feina arxivística? I al final, en una d'aquestes assemblees, recordeu, es votava amb mans en l'aire, doncs l'assemblea de l'acampada de Terrassa decideix que sí, que es donarà a l'Arxiu Històric tota la seva documentació. I tota aquesta documentació constitueix aquest fons social, perquè tot pràcticament va ser creat en xarxes socials i va ser distribuït com a tal, i ens arriba una quantitat ingent de documentació. 2.684 documents que sumen un total de 401 gigas amb 728 vídeos, 1.698 fotografies i 2,66 gigas en una aplicació de gestió de la informació i un espai col·laboratiu que es deia Drupal en aquell moment. Clar, això era un repte per a un arxiu com el nostre, en el sentit que era el primer fons íntegrament digital que havíem de conservar. Com sigui, com us dic, a partir d'aquesta assemblea del 3 de juny se'ns dona potestat i se'ns dona tots els drets per ús i explotació d'aquests vídeos, d'aquestes imatges, perquè el coneixement i les idees de l'acampada de Terrassa es distribueixin sempre que es pugui arreu de la infosfera. I aquesta era la gran novetat en aquell moment. Aleshores vam assolir, des de l'Arxiu de Terrassa, conservar per primera vegada el resultat d'un moviment social que havia estat íntegrament produït en digital i que volia perpetuar o allargar al màxim possible la seva consciència històrica i la seva voluntat de canvi. Quin va ser el resultat? Doncs bé, nosaltres tècnicament hem hagut de conservar això des del 2011, estem a 2020, han passat 9 anys i la veritat és que tecnològicament l'única solució que hem trobat per conservar 401 gigas no és utilitzar un servidor a la manera de repositori en el núvol o això, sinó que encara ho tenim en disc durs, sense que haguem fet cap migració des de l'any 2011 i, en tot cas, allò que es conserva de moment accessible és tot allò que hem posat en línia. És aquesta la millor solució arxivística que podíem oferir a aquella acampada de Terrassa? Probablement no, d'acord? Però en aquell moment veiem que era una novetat com a possibilitat de canvi, però els temps no han anat tan ràpid o l'evolució tecnològica del nostre arxiu no ha sigut tan capaç de poder afrontar una situació així. Us vull parlar amb franquesa perquè entenguem que tot allò que ara vosaltres estigueu fent en els vostres arxius de captació de documentació 100% digital ha de tenir una estratègia de preservació molt més clara que la nostra. Què els hi vam oferir a aquesta gent? Doncs bé, una fitxa NODAC a nivell de fons, descripció completa, tot és consultable al portal de Catalunya d'accés als arxius en línia, totes les imatges audiovisuals, totes les assemblees es poden consultar obertament en YouTube. Vam fer una entrada a la 15Mpedia, que és una Wikipedia específica que es va crear per parlar de tot aquest moviment. Es va realitzar un petit producte de difusió que es deia Les 8 al Raval, amb un llibre, amb un DVD,
I finalment hem passat a formar part del que seria l'arxiu comunitari d'aquest fons social, que és l'Archivo 15M, que crec que abans ja us l'he citat, o sigui, està allà apuntat i podeu linkar per veure quin és l'arxiu de totes aquestes acampades que es van fer a tota Espanya amb motiu del 15M. És una experiència antiga que va inspirar, jo personalment vaig entrar el 2013, això és 2011, el 2013 entro a l'Associació d'Arxivers, comencem a treballar amb Vicent Ruiz la necessitat en fi, de provar arxivístiques diferents davant de realitats que eren noves, com la que hem vist en el cas anterior. Llavors, la primera experiència pròpiament d'arxiu comunitari que intentem és amb la campanya No tinc por. Recordeu, 17 d'agost del 2017, atemptat jihadista a la Rambla de Barcelona i a Cambrils, el mateix dia. Un daltabaix a tots nivells, en plena campanya turística, en el cor de Barcelona. En fi, genera una por terrible que la gent reacciona a les xarxes socials amb el hashtag No tinc por. Què hi havia amb l'ús d'aquest hashtag? Doncs bé, informació de primera hora sobre com estava desenvolupant-se l'atemptat i les seves conseqüències, la recerca dels jihadistes i dels assassins, i també l'arxivística del dol, és a dir, les mostres d'afecte i de condol que comencen a omplir les xarxes davant del que havia estat un atemptat de primer nivell. Això nosaltres ho llegim perquè que necessita algun tipus d'acció arxivística que permeti preservar. Durant aquells anys, sobretot Vicent Ruiz havia estat en contacte i coneixia el projecte Documenting the Now, el qual, si no el coneixeu, us convido a que hi entreu i analitzeu. Curiosament, Documenting the Now és una iniciativa que s'inicia a la Universitat de Maryland, als Estats Units, arran de l'assassinat de Michael Brown a la ciutat de Ferguson l'any 2014. Just en el moment en què comença el moviment Black Lives Matter, que a dia d'avui tristament continua estant tan al dia, d'acord? Un assassinat impune d'una persona negra, d'acord? Doncs que un policia l'acaba matant i sense motius. Aleshores, això genera una ràbia, permet que la ràbia continguda de la gent de color es mogui, es dispari i utilitzi les xarxes per criticar i per fer combat polític contra aquests abusos per qüestió de color de la pell. I llavors Documenting the Now inicia una manera de treballar que mira d'extreure de les xarxes socials tota aquesta memòria que s'està produint en el present. Totes aquestes proves, fins i tot, aquests vídeos que es transmeten dient, mira, un altre punt de vista de com el policia va matar la persona, no? O vídeos i fotografies de com a diferents ciutats nord-americanes es produeix aquest esclat de ràbia per mirar de revertir aquestes situacions tan injustes. I Documenting the Now el que fa, està al costat al sorgir d'una universitat, és establir tota una tecnologia de treball sobre com extreure aquesta informació de les xarxes socials i poder-la treballar a part. Sabeu que les xarxes socials al final no deixen de ser xarxes propietàries d'empreses, a la major part nord-americanes, o xineses, o russes, de grans països, i per tant, tu simplement aboques una informació en aquestes xarxes, però un cop l'aboques allà, deixa de pertànyer pràcticament, en molts casos, i aleshores ells sembla que en puguin fer-ne qualsevol cosa. Es tracta que nosaltres recuperem tot això d'alguna manera, i ells estableixen la manera de treballar que, com us dic, us recomano que feu servir. Doncs bé, utilitzem el coneixement de Documenting the Now, mirem des de l'Associació d'Arxivers, promoure una captació de tots els tuits produïts entre el 17 d'agost, el mateix dia de l'atemptat, fins al 26 d'agost del 2017, arran de l'atemptat jihadista, que van des del dia de l'atemptat fins a la gran manifestació unitària que es fa a la ciutat de Barcelona. En aquest cas, com us dic, tot és xarxes socials, no hi ha més documentació i, com a molt, s'incorporen
a continuació tant l'Arxiu de Cambrils com l'Arxiu Municipal de Barcelona per realitzar una tasca de col·lecció. I per tant aquí es produeixen dos coses. Una, un intent nostre experimental de crear un fons social a partir de les xarxes socials i dos, una reacció dels arxius, diguem-ne, clàssics, arxiu institucional, per també fer col·lecció de tota aquesta producció. Quins són els resultats? Doncs bé, per la part nostra com a associació extraiem 52.800 tuits que generen un dataset que normalment es pot descarregar en el catàleg de datasets de Documenting the Now i que allà podeu trobar tots els tuits que es van fer. Tots. Tuits únics, no retuits, tuits únics que representen mitjançant la tecnologia Documenting the Now, tu pots descarregar-te, pots rehidratar, és una paraula així molt rarota, però és rehidratar, per poder consultar de nou les imatges, els vídeos, etc. El que no fa aquesta tecnologia és que tu puguis descarregar tot aquest material lliurement. No, tu pots tornar-ho a consultar a la plataforma de Twitter mitjançant la rehidratació. Per què? Perquè la propietat ja pertany a Twitter i tu no pots fer aquesta explotació lliurement. I en segon lloc, en paral·lel, l'activitat arxivística clàssica de l'Arxiu de Barcelona i de Cambrils genera 4.654 missatges de solidaritat i 29.763 signatures al llibre de condol digital, en aquest cas a Barcelona. Aquesta és la producció, aquest és el volum, aquest és l'arxiu. Això és el que produeix el Notting Po. Com us dic, a nivell de titularitat, el debat no s'obté el consentiment dels productors ni es disposa del permís, o en tot cas es disposa del permís limitat de Twitter per fer descàrrega durant uns dies. Això és el que et permet fer Twitter. I en segon lloc, doncs bé, es recopilen aquestes mostres de condol a manera de col·lecció. Resultats del tractament. En primer lloc tenim un article de nou de Vicent Ruiz, Notting Po, l'arxivística del dol, que mira d'explicar teòricament què és el que estàvem mirant de fer des de l'Associació d'Arxivers. Des d'aquest enllaç es pot consultar. El dataset de Notting Po i, en darrer lloc, si cliqueu en aquesta exposició virtual, Memorial La Rambla 17A, doncs podreu veure cada un d'aquests 4.600 i pico documents que es van col·leccionar en aquell moment. Què són aquests documents? Són documents que, fotografies dels agressors, dels assassins, etc. No, són documents de les mostres de condol. Recollir, diguem-ne, tot allò que es va exposar en la mena de memorial improvisat que es va fer en el centre de la Rambla de Barcelona. I podeu entrar-hi i podeu veure exactament a què es refereix. Cada un dels documents viu per si sol, en la suma de documents es genera un text que cal, doncs, explicar bé. Entrem a Arxivem al moment. Aquí ens posem més seriosos nosaltres com a associació d'arxivers. L'experiència del 17 d'agost és molt recent. Ens en anem a finals de setembre, a principis d'octubre del 2017, al voltant del suposat, o per alguns real, referèndum de l'1 d'octubre per saber si Catalunya hauria de ser un estat independent o no. En aquest cas, la reivindicació política és més que evident. Abans, Notting Po és una reivindicació de dol, de queixa, de ràbia davant d'un atemptat. En aquest cas, la reivindicació política que tots coneixeu, que no fa falta que us expliqui amb massa detall. L'associació es posa en marxa aprofitant el coneixement anterior i des del 19 de setembre fins al 5 d'octubre, arran de tot el que passa al voltant del referèndum, també es llencen les xarxes socials per captar tota aquesta informació, per mirar de documentar què estava passant a Catalunya durant tots aquells dies tan intensos i sincerament terribles per tots plegats, perquè es va viure en una situació de tensió que no recomano perquè va ser molt agressiu tot plegat. Aquí sumem una peça més. Com que com a associació d'arxivers sí podem arribar a tot Catalunya, però no tenim la força necessària ni la infraestructura necessària per realment arribar a tot. Una cosa és Barcelona, l'altra cosa és tot Catalunya. I aleshores aquí impliquem els arxius públics que s'hi vulguin sumar perquè ells creïn les seves pròpies xarxes de contacte per recuperar informació i documentar què estava passant durant aquells dies. I, sorpresa,
fins a 51 arxius catalans de tot tipus, sobretot municipals, però també diputacions, algun universitari, en fi, se sumen a la campanya. Vam crear un Instamaps, aquí teniu una mica com es distribueixen tots els arxius que van participar en aquesta campanya. El resultat de la recopilació que vam fer des d'associació amb els 51 arxius va ser això. Utilitzant només el hashtag #CatalanReferendum, per tant anàvem més enllà d'Arxivem el Moment. Arxivem el Moment era simplement la marca de la campanya, però el hashtag que treballàvem era #CatalanReferendum i que per tant podia recollir no només l'expressió crítica dels que estaven pro independència a favor del propi referèndum, sinó fins i tot la reacció internacional o de la gent que pogués estar en contra de tot aquest moviment, doncs recull més de 8 milions de tuits. Una bestialitat, d'acord? Aquí sí que ens cal l'ajuda d'Ed Summers, directament des de Documenting the Now, i ho treballem conjuntament, Institut de Maryland i nosaltres. Això per la nostra part, associació, aquest és el volum que vam recollir. 2. Com a arxius, bé, la recopilació va ser molt diversa, els resultats van ser molt diversos. Hi ha arxius que confessen no haver recollit res, com per exemple el cas de l'Arxiu Comarcal de la Vall d'Aran, o en tot cas actual arxiu del Consell d'Aran, i és curiosament una de les zones de Catalunya en què la participació en el referèndum va ser molt més baixa. És a dir, la gent de la Vall d'Aran no es va sentir interpel·lada per aquesta campanya. Vull que entengueu que aquestes campanyes no són necessàriament... volen ser plurals, volen cobrir el màxim de coneixement possible, però no sempre són neutrals. No sempre són neutrals. Això reconec que des de l'associació ho traiem perquè molta gent de la Junta se sentia implicat en aquest tema. Hi havia gent que no, com a tot arreu. En fi, en tot cas, els resultats són molt diversos. Arxius que recullen moltíssima informació, altres arxius que no tant, que no se senten interpel·lats. El que ens ajuda a fer aquestes campanyes, però, és crear comunitat d'arxiu. I aquesta és una altra novetat que potser hauria d'haver fet la definició. Es crea una xarxa de ciutadans al voltant del centre de referència arxiu per la recopilació d'aquest coneixement ciutadà. D'acord? Clar, aquí també poden haver-hi biaixos, gent que estigui més o menys interessada, gent que... Però es crea una xarxa ciutadana que realment trenca amb la idea de temple que sempre volem tancar. Elements que queden d'aquesta campanya. Doncs bé, el hashtag Arxivem el Moment el recopilem nosaltres i el tenim en un fitxer com a associació arxivers, amb un resultat molt modest. El hashtag que funciona molt més #CatalanReferendum i el podeu vosaltres descarregar a Documenting the Now. Important, això que us diré ara. Aquest material vam decidir no conservar-lo a Catalunya, perquè arran del referèndum ja sabeu una mica la Fiscalia i diguem-ne la justícia com ha actuat en tot plegat, podem estar-hi en contra o no, d'acord? Però el que no volíem fer nosaltres era la feina a la Fiscalia, en aquest sentit, i que ens poguessin venir a buscar en moments en què, en fi, tots ens vam sentir una miqueta interpel·lats, i potser en uns casos gent que se sentia una mica perseguida. Aquest material, però, existeix, de fet està obert, per tant, si la Fiscalia ho volgués, ho podria descarregar sense problemes i utilitzar-ho. Penseu que gent d'Òmnium Cultural ens va demanar tot aquest material i l'ha fet servir per la defensa dels Jordis, Jordi Cuixart, etc. En fi, no vull negar que aquesta ha sigut una campanya de part i ha sigut molt pro-independentista i l'associació va rebre l'impacte també d'això. Vam rebre la crítica de molts col·legues professionals, vam rebre la crítica de molts socis que es van donar de baixa. Bé, era un risc que no sabíem si volíem o no volíem acceptar, però que al final, al tirar-ho endavant, es va donar. Aquestes són conclusions. Ens vam equivocar o no? No ho sé, però en realitat l'origen de tot plegat era tirar endavant una proposta d'activitat arxivística amb una situació d'estrès molt gran. A veure quin era el resultat. Aquests són els resultats. En paral·lel, i acabo aquesta part, la pròpia Generalitat va treure una mena de subcanya que no els hi va tenir gaire èxit.
que era Memòria 1 d'octubre, i que van voler juntar arxius, biblioteques i museus, i després, en paral·lel, una entitat que es diu Cat Memòria, que encara actua, va realitzar una geolocalització de molts vídeos amb l'actuació de la policia aquells dies, etc. O sigui, va haver-hi generació de documentació. Acabo, doncs, amb aquesta part i passo a un altre projecte, el projecte Cuéntalo. Aquí el projecte també iniciat no tant per les associacions, i afegim a continuació la periodista Cristina Fallaràs, que llença el hashtag Cuéntalo emulant el hashtag MeToo, en què moltes dones se sentien interpel·lades per posar en públic casos d'abusos o fins i tot de violacions o agressions als quals havien estat víctimes. Tot això ve generat a partir de la primera sentència del cas de la Manada, que no articula l'acusació de violació, sinó simplement com a mera agressió del que havia estat una violació en massa en grup de 5 persones sobre una persona. En fi, va haver una reacció a les xarxes bestial també, i entre el 26 d'abril i el 13 de maig es produeix aquesta captació de tuits a les quals nosaltres com a associació ens hi posem i ens hi comencem a treballar. Aquí tothom hi deia la seva, en què cada dona o cada persona que se sentia interpel·lada explicava el seu cas i es creava aquesta mena de dol comunitari i de compartició de solidaritat entre tots. Resultats. Bé, 2.750.000 d'intervencions, de tuits, 790.000 tuits únics, 160.000 tuits originals, 790.000 usuaris únics i un devessall d'informació bestial. Aquí el que creem des de l'associació és un equip de treball que va des de periodistes, amb la Cristina Fallaràs al capdavant i la Carme Peiró de Barcelona, i sumem el Barcelona Supercomputing Center i l'associació com a ens jurídic amb capacitat d'obrar i demanar subvencions, si m'expliqueu, si em permeteu dir-ho d'aquesta manera. I clar, creem un grup de treball immens i gràcies al Barcelona Supercomputing Center aconseguim tractar tots aquests 2 milions de tuits d'una manera que sigui gràficament reutilitzable. Perquè, clar, tu pots fer una activitat arxivística, conservar-ho tot, però si no fas reutilització o no provoques que s'utilitzi, com ho fas, això? En fi, el resultat el podeu consultar de manera completa a Projecte Cuéntalo. Aquest és un cas claríssim de fons social, ús de xarxes socials, voluntat de crítica social per part d'un col·lectiu de persones que se sent agredida i que crea un moviment de queixa immens. Entreu aquí, remeneu, disfruteu del tema. Altres productes, un parell d'articles que són el resultat de la presentació en el Congrés d'Adelaida de l'ICA aquest mes de novembre passat. Sortim a TV3 també amb un reportatge i el llibret de Cristina Fallaràs, Ahora contamos nosotras, on s'explica tota aquesta experiència també amb els arxivers. I arribem al que havia de ser l'origen de la nostra xerrada, però que penso que era necessari conèixer tot aquest background per entendre com hem d'interpretar el que ha passat ara aquí. Des del 13 de març, des del 14, estrictament del 14 de març, entrem en un estat d'alarma a tot l'estat espanyol, per culpa d'un virus capritxós, que no sabem exactament d'on ve, que al principi diuen que ve de la Xina, però ara ja no sabem d'on punyetes ve. Aquest dematí llegia que ja sembla ser que a Xina deambulava el virus des del mes d'agost, per tant, de l'any passat, per tant, tranquils, tot el que sabem fins ara probablement és inútil, tot ho sabrem d'aquí un cert temps. Arran d'aquest estat d'alarma hi ha un confinament massiu de tota la població espanyola a casa seva. I clar, això és una mobilització que va molt més enllà de la política o d'expressions concretes de ràbia o expressions de col·lectius o de moviments específics. No, això afecta a tothom, de dalt a baix i d'esquerra a dreta. Aleshores, aquí el moviment pot ser molt més massiu. Ens adonem, 14 de març, declaració de l'estat d'alarma, però a partir del 23 de març veiem ja arxius que comencen a fer el seu arxivem al moment. La seva captació d'informació engega les seves xarxes de connexió amb ciutadans
per recopilar memòria de tota aquesta situació que és nova, que no feia més de 100 anys. L'última gran pandèmia a nivell internacional havia estat el 1918, la famosa grip espanyola. Maldita espanyola. Des del 23 de març, alguns arxius catalans, això s'ha de dir, ho sento, va ser així, comencen a fer-ho. Arxiu de Lloret, l'arxiu de Sant Pol, l'arxiu comarcal d'Anoia, on hi havia hagut un confinament més dur al voltant de la ciutat d'Igualada, on hi havia hagut un focus del virus molt intens i molt violent. I és a partir del dia 30 de març que altres arxius arreu del territori espanyol també comencen a fer campanyes semblants. No utilitzant el hashtag Arxivem la Covid, sinó simplement la idea de crear aquesta xarxa, de demanar als ciutadans que participin en la creació de la memòria col·lectiva. Per tant, jo penso que el virus de demanar als ciutadans aquesta participació col·lectiva potser va sortir de Catalunya, no ho sé, espero que no fóssim tan dolents en això, el virus de treballar d'aquesta manera arran d'aquest background que us he explicat. En tot cas, a partir del 30 de març, comença Màlaga, s'ajunta Leganés, Arganda, alguns arxius valencians, i vosaltres ho sabeu molt millor que jo, que comencen a sumar-se a fer aquestes campanyes amb hashtags diferents, amb noms diferents, però que en essència busquen exactament el mateix. Nosaltres com a associació, el que sí que fem el 6 d'abril és iniciar la nostra pròpia campanya, interpel·lar a tots els arxius catalans a que s'hi sumin. Creem tot un seguit de materials adreçats a ciutadans i adreçats a arxius. Material que fem en català, castellà i anglès i que podreu, després veureu els enllaços, podeu consultar en què donem tota la informació perquè la gent sàpiga què és el que ha de fer i per què ho fem, això. Resultat, home, doncs 103 ens de tot tipus a Catalunya que participen de manera directa o una mica indirecta en aquesta campanya. 70 arxius municipals, 18 arxius comarcals, 8 ens locals, 4 arxius universitaris, una associació, un arxiu estatal del Port de Barcelona i un arxiu d'un museu. Aquí veureu una mica com es distribueix el tema. I aquí, en aquest segon mapa, observeu l'anterior, són els punts on hi ha els arxius, on hi ha més acumulació d'arxius actius, amb més xarxes ja creades, amb més tradició en aquesta manera de treballar. I aquí l'abast, perquè una cosa és un arxiu municipal que té l'abast del seu territori municipal, però un arxiu comarcal arriba a moltes més poblacions. Aquí veieu, doncs, no arribem a tot Catalunya, però a bona part. El que sí que és cert és que 560 municipis catalans en aquesta campanya tenen un arxiu públic de referència on portar, si volen, de manera voluntària, les seves imatges, els seus vídeos, la seva documentació, tot allò que hagin produït durant aquests mesos de pandèmia. D'acord? És a dir, hi ha 6 milions de catalans que tenen un arxiu proper i que, per tant, podrien fer aquesta feina. Això per nosaltres és un èxit rotund, perquè veníem d'una experiència 51 arxius, ara aquí gairebé es doblen les entitats que s'hi posen i, en fi, els resultats, però, encara els hem de veure. Més potència, cada arxiu fa la seva pròpia campanya. L'associació impulsa, dona les idees marc, però llavors cada arxiu coneix perfectament el seu territori, coneix perfectament la seva comunitat d'arxiu, els seus usuaris, en qui pot treballar, la seva relació més o menys de força davant d'un museu o davant d'una biblioteca. És igual, s'estableixen binomis de treball conjunt. Cada realitat és diferent i els resultats no seran homogenis, això ja us ho puc avançar, però poden ser molt interessants per entendre també quina és la situació del sistema d'arxius a Catalunya. Quins arxius estan més ben instal·lats, quins encara tenen problemàtiques de presència i d'impacte cívic i ciutadà. Penso que d'aquesta campanya en podrem aprendre moltíssimes coses. Aquí veieu que aquí són simplement unes mostres de l'Arxiu de Sabadell, Reus, Montornès, Bigues i Riells, les Franqueses, la pròpia Generalitat de Catalunya se suma a la campanya al cap d'un mes, el dia 29 d'abril, amb tots els seus arxius comarcals. En fi, aquí hi ha un xup-xup molt interessant, una acció col·lectiva de molts arxius públics amb un mateix objectiu. Això està molt bé. Això està molt bé.
Com us dic, ja dic, el volum no el sabem, i ja veurem què és el que hi ha. Per dir-vos que nosaltres com a associació simplement estem resseguint, arxivem la Covid, però els resultats són molt ínfims. La gent no està utilitzant les xarxes per a aquesta campanya, les xarxes socials. Està utilitzant l'arxiu clàssic, l'arxiu tradicional, la comunitat d'arxiu propera amb el seu centre de referència. Per tant, fixeu-vos que, malgrat que nosaltres la comencem com a campanya semblant Arxivem el Moment, la població la interpreta d'una altra manera. Això, al final, tinc un quadre que us explicaré perquè entengueu una mica què és el que pensa l'associació, què és el que pensen els arxius i com ho interpreten els propis ciutadans, per fer anàlisi crítica de tot plegat. Productes, i vaig acabant, que són les 11:05. Aquestes instruccions que vau oferir, que estan obertes per tothom, aquest Instamaps on podeu clicar sobre cada un dels punts i veure quina és l'entitat que està participant en tot això, i llavors una repercussió a la premsa, sortim al País, sortim a premsa catalana, Diari Ara, La Vanguardia, de manera més o menys extensa, i se'n parla d'això, es fa comunicat. Algunes reflexions per acabar, ja us dic, necessito un parell de minutets més, sobre aquesta darrera campanya. Això no ho hem fet sobre les anteriors, però ara, probablement perquè hem fet les anteriors, podem entendre millor què passa aquí. Tenim 3 graus d'interpretació de la campanya. Una que és com l'associació d'arxivers com a col·lectiu representant dels professionals i, per tant, amb una formació específica, amb un background a nivell d'experiència laboral molt concret, interpretem com ha de ser la campanya. 2, com els arxius que segueixen interpreten aquesta proposta nostra. I 3, com els ciutadans entenen les campanyes dels diferents arxius. I veureu que oscil·la tot plegat molt i penso que va bé per entendre com millorar campanyes futures. Quin és l'objectiu final? Que el ciutadà participi més. Ens ajudi els arxius a construir una memòria col·lectiva més plural, més oberta, més diversa, més completa. És això el que busquem. Llavors, el que l'associació entén que ha de ser la creació d'un arxiu comunitari, d'acord? Molts arxius ho entenen simplement com l'acció de col·leccionar informació sobre aquest període o sobre un temps concret. Els ciutadans també entenen molt més fàcilment el concepte de col·lecció, fins i tot que no pas el concepte pròpiament d'arxiu, el concepte de fons, i ja no diguem fons social o arxiu comunitari, que són termes científics a hores d'ara. El que nosaltres entenem des de l'associació com a moviment de crítica social, nosaltres volem que sí que la gent s'expressi, però que també hi hagi vídeos i fotografies de denúncia, perquè hi ha gent que ho ha passat malament. Hi ha hagut serveis sanitaris que han estat al límit o han col·lapsat directament. En fi, aquí hi ha hagut situacions que no han funcionat. Estem parlant oficialment de gairebé 28.000 persones mortes a tot Espanya. Oficialment. I ara ja ens van filtrant mica en mica que en realitat la quantitat de persones mortes en 3 mesos són 45.000. En fi, no és una broma això, en comparació amb altres països. Aquí ha passat una cosa grossa a Espanya. Una cosa molt grossa. O sigui, el que nosaltres entenem com a crítica social, que volem que això es documenti, els arxius ho suavitzen una mica, pel que sigui, per afavorir probablement la participació i miren que sigui més una acció d'una activitat en línia per estar visibles en aquesta època de pandèmia en què aparentment els arxius s'han tancat, etc. I els ciutadans ho perceben com voluntariat. Participem amb el nostre ajuntament, amb el nostre arxiu, en col·leccionar això, en la preservació de records. En la preservació de records. Aquest esperit crític potser es dilueix en aquest trànsit que fem des de la idea inicial teòrica de l'associació a quan arriba als ciutadans. Etc. Aquí podeu veure altres comparatives. L'associació diu documentació que aporti evidències plurals sobre la pandèmia, però en realitat els arxius depenen del biaix de la seva comunitat, com sigui, si hi ha més historiadors, si hi ha més ciutadans, diguem-ne, de peu, si el seu contacte és amb gent més de la cultura o gent gran, etc. El biaix pot determinar molt quin és el tipus de col·lecció que es recollirà. I els ciutadans el que fan és trien per emulació. És a dir, et pregunten què és el que podem portar i tu els dius més o menys el que ha portat l'altra gent
i ells acaben portant allò que els altres han aportat. No t'aporten coses diferents o noves. Miren per emulació. Per què? Perquè no coneixen en profunditat què és el que estem mirant de transmetre. Nosaltres busquem que l'origen i la procedència de la documentació sigui preferiblement no institucional, però aquí també els arxius depenen del seu biaix per selecció prèvia, com són els seus mailings, les seves xarxes socials a qui arriba i qui no. I els ciutadans ho entenen això com a ciutadans generosos. Jo em sento generós davant del meu col·lectiu i aporto, però, per exemple, gent que és molt important per documentar aquest període, que serien els fotògrafs professionals o els propis periodistes, són reticents a això. Perquè diuen, aquests estan menjant el negoci de les meves fotografies, vull que me les paguin. El que nosaltres entenem com una recopilació de xarxes socials, els arxius ho entenen com utilitzar xarxes socials per comunicar-se i els ciutadans utilitzen una mica xarxes socials i, sobretot, l'intercanvi per correu electrònic i WeTransfer. El que nosaltres establim com a hashtag definidor de la campanya es transforma amb el hashtag i altres hashtags i els ciutadans no veuen a l'Arxivem la Covid el hashtag bo, sinó tots aquells que siguin concrets dels seus arxius. Nosaltres fem una crida només a arxius, com a associació d'arxivers, però la realitat del territori és diversa i et trobes arxius que són potents i poden tirar ells per si sols, a binomis, arxiu-biblioteca, arxius-museus, depèn de la realitat de cada lloc. I els ciutadans l'únic que veuen és tant els hi facis un arxiu, una biblioteca o un museu. Ells veuen centres de memòria com a referents o centres culturals com a referents. I finalment el que nosaltres interpretem com una arxivística social, una acció d'arxivística social, els arxius no ho perceben amb tanta profunditat, sinó simplement com un repte d'arxivística digital, perquè tot el que els arribarà serà preferentment en digital, i els ciutadans ho veuen com una memòria de la pandèmia. Fer record de 3 mesos excepcionals a la seva vida. Esperem que no s'hagin de repetir. En fi, aquesta és la reflexió que volia compartir amb vosaltres. He mirat de fer els 3 quarts d'hora que se m'han demanat i aquí teniu un resum d'iniciatives, d'acord? Moltes gràcies a tots per la vostra atenció. Espero haver estat el màxim de clar possible i si ara, pel que he anat veient alguns missatges del xat, ho vol fer algun tipus de pregunta o comentari, estic a la vostra disposició en el temps que se m'atorgui. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Joan, per haver exposat tot el que heu fet ja fa alguns anys que comença aquest tema, no? Jo tinc una pregunta que també és al voltant del tema de la... Bueno, n'hi ha més preguntes dels participants, pareixen, però la meva és molt breu. Què en penses de que quan vas començar la pandèmia, des del govern espanyol, quasi la segona premissa que es van plantejar i que van dir i que van repetir diverses vegades era el tema de la digitalització, de la implantació de la digitalització, com a un tema superimportant. S'ha revelat que les xarxes socials i el teletreball i d'això ha sigut molt important per mantindre en actiu a un munt de persones i un munt de treballadors de moltes i molt diverses institucions. Això, què en penses d'aquesta actitud per part dels nostres governs? A veure, el que s'ha manifestat durant aquests 3 mesos era que allò que havíem sentit a dir, que fins i tot podríem teletreballar utilitzant simplement canals telemàtics, entorns de treball col·laboratius i corporatius, n'havíem sentit a dir com una de les possibles evolucions de la pròpia administració. Ara s'ha vist que sí, que es podia tirar endavant i que es podia aprovar. Tanmateix, aquelles administracions que tenien la feina més o menys organitzada i allà on hi havia sistemes de gestió documental més o menys ben establerts, han pogut tirar endavant en certa mida la seva activitat laboral sense grans daltabaixos. El que ha fallat potser no ha sigut la lògica de treball, sinó sobretot la tecnologia de treball que potser no estava preparada per rebre un ús extern tan intens, de molta gent que havia de teletreballar, etc. Per tant, jo penso que
sigui forçat per la situació, no tant perquè el govern espanyol ens ho hagi demanat o els diferents governs de les autonomies, sinó per pròpia necessitat, la voluntat de dir no et desconnectis del tot, perquè el que ens pot venir sobre és una crisi molt gran, mirem de trobar els mecanismes per això, per estar connectats, per promoure una digitalització de les nostres accions i la nostra manera de treballar. I en segon lloc, molt directament vinculat amb els arxius, home, s'ha vist que tot allò que teníem digitalitzat ha sigut de molt d'ús per a molts ciutadans, investigadors i de tot tipus, sigui pel gaudi de veure fotografies antigues, sigui per tenir temps per poder investigar, sigui per poder fer els seus tràmits administratius de mínims, d'acord? Però que probablement no ha sigut suficient, no? I que ara nosaltres veiem com a professió que una inversió en aquests plans de rescat que han de venir probablement seria en una segona fase de digitalització, una primera que es va fer els primers 10 anys del segle XXI i que ara arribem a un moment en què cal fer una segona inversió bèstia per digitalitzar els arxius i tot el nostre patrimoni i tota la nostra tramitació electrònica per arribar molt més als ciutadans. Jo això ho he viscut personalment més com una oportunitat que no pas com un problema, malgrat que he estat jo personalment treballant a casa amb el meu ordinador, la meva connexió de wifi i el meu mòbil, d'acord? Vull dir que aquí també hi ha pros i contres amb el tema del teletreball. Ara, si s'hi pot treballar, realment. Per tant, això és una de les coses bones que hi trobo. I arxivísticament, per mi, és una cosa molt bona, perquè ens permet, primer, continuar sent essencials, perquè podríem continuar davant d'una crisi sanitària o davant d'un estat d'emergència o un cataclisme, a no ser que ens tallin el llum. Això sí, si hi ha un fallo elèctric, aquí tant se val, ja tot, tornem a l'edat de pedra i tots tranquils. Però mentre hi hagi aquesta connectivitat, jo penso que la nostra essencialitat es pot reforçar. Aquesta seria la meva idea. Molt bé, moltes gràcies. No sé si has vist el xat o algú vol intervindre. Al xat he vist moltes preguntetes, però no sabria. Hola. Hola, Javi. Sí, vos comunique sí que teníem una pregunta en el xat d'Eduard Aguilar Lorente, que dia, hola, moltes gràcies per anar avançant. Des del seu arxiu tenen un especial interès en conèixer els diferents procediments utilitzats per a obtindre el consentiment dels productors dels documents i fonts cedits als arxius, especialment el que té a veure en la cessió de drets d'ús i reutilització, els drets patrimonials. Sí. Aquesta informació la pots trobar detallada en els consells i instruccions que vam fer nosaltres des de l'Associació d'Arxivers, d'acord? Allà hi ha unes infografies molt extenses que no he volgut posar aquí perquè eren llarguíssimes, en què podeu trobar com mirem de resoldre, o què és el que proposem nosaltres per resoldre aquest tema. Demanem que se'n cedeixin tots els drets d'ús i explotació, el dret de propietat diguem intel·lectual, el dret d'autoria, aquest no es perd, per tant, sempre nosaltres ens comprometem a citar l'origen, procedència i autoria d'aquesta fotografia, però que sí que se'ns donin tots els drets d'ús i reutilització. Si algú això no ho veu bé, aleshores ja no fa falta que ens ho aporti, no passa res. Ja ho treballaríem d'una altra manera. I que siguin categoritzades totes aquestes imatges i vídeos com a mera fotografia o a mer vídeo. Perquè és que si no no hi ha manera. De fet, la gent de la Viquipèdia, que també van iniciar una mica de campanya en el seu moment, ells proposen obertura pràcticament total. Llicència Creative Commons d'ús obert completament perquè es pugui difondre de manera voluntària i gratuïta. Això és el que busquem. Per això molts fotògrafs no ens ho porten, perquè ja veuen els seus drets una mica en qüestió. Però, clar, també busques el màxim de participació possible i ho has d'explicar d'aquesta manera. Però ja et dic, mira't aquesta informació que tenim a la pàgina arxivers.com i en els enllaços que et deixaré aquí en la presentació. Molt bé. M'havia semblat abans que hi havia una mà alçada, però no sé si les persones participants poden fer preguntes o tenen que fer-les per el xat, que no estic segur si se podrien activar el micro. Javier, poden fer-les ells directament. Alçant la mà se'ls dona àudio. Àudio i no sé si vídeo, si ho volen.
Val. Tenim pel xat una pregunta de Mari Carmen Cerezuela. Pregunta, Vale. buenos días. Sí. Es la primera vez que contacto con vosotros. Soy archivera del Ayuntamiento de Torrevieja y me quería hacer una pregunta acerca de administración. ¿Es posible que hubiera pedido que fuera ella la que hubiera levantado la No, mano? no, Sí, no, abaixa la mà, vale. Que li pues, donen... Adelante Hola, con la pregunta. buenos días. Hola. Buenos días. Buenos días. A ver, es la primera vez que contacto con vosotros. No sé si me veis. sí, Te vemos y te oímos, las dos cosas. Gracias. A ver, en el Ayuntamiento de Torrevieja, en este estado de pandemia tan horroroso, la experiencia nuestra ahora mismo es demoledora, porque realmente se ha planteado con todo el tema de la alarma creada en el Estado, se ha planteado el tema de la e-administración, la administración electrónica, ¿vale? Con lo cual, bueno, pues en principio ha supuesto muchísimo trabajo y estamos todavía en ellos. Y yo sí quería plantearos una pregunta. Sí es cierto que se está respetando el cuadro de clasificación, se ha contratado con Gestiona, que creo que están bastante ayuntamientos de la provincia, ¿vale? Y si hay una cosa que me preocupa, porque la documentación que existe en los archivos de oficina y que esos 4 últimos 5 años que están en esos archivos de oficina, yo no quiero dejarlos pasar en papel al archivo, ¿vale? Entonces, los expedientes híbridos y lo que es ese archivo de oficina, que es continuación prácticamente de lo que se inicia con administración electrónica, ¿hay alguien que se haya planteado la digitalización masiva, cumpliendo todas las normativas, todo? Y si hay alguna empresa que conozcáis que se le pueda plantear para tener esa documentación que están tirando de ella de continuo ya digitalizada. En mi caso y mi experiencia, te diré que no, o sea, donde trabajo yo, que es en Tarrasa, no se ha planteado esto. Diríamos que también nuestro grado de digitalización de los expedientes estos últimos años, pues hombre, es un poco bastante elevado, por suerte nuestra, ¿de acuerdo? Pero para todo aquello que está aún en formato analógico, papel, no se plantea ahora una digitalización que se deba pues incluir en nuestro gestor documental, etcétera, etcétera. O sea, digamos, la tendencia es a un proceso de alta digitalización. Vamos a distintos niveles, vosotros, nosotros, todos los distintos ayuntamientos. Ya es una pena, sí. Es muy desigual, ¿de acuerdo? Pero ahora digitalizar todo esto, en fin, a no ser que realmente tengáis un problema grave de depósito para todo este material, yo dedicaría, digamos, el esfuerzo y quizás el presupuesto a implantar bien pues Gestiona o este tipo de productos para que todo aquello que produzcáis a partir de ahora ya sea en digital. Y todo lo demás, si ya te digo, el peso en sí y el problema de espacio, pues se puede resolver con una custodia externa o algo así que sea mucho más, digamos. Solucione este problema, no me preocupo ahora en digitalizar todo aquello en papel porque ya se ha producido así y ya está. Y solo digitalizar a demanda. Es decir, si hay algunos de estos expedientes que aún están en papel que se tienen que aportar ante una instancia judicial que o otra administración lo solicita, entonces sí, digitalizar de forma segura y con todas las garantías aquello que se te pide, pero no hacerlo masivamente. Esa sería Hombre, mi opinión. básicamente sería, por ejemplo, hay de un departamento que sí me lo ha pedido, porque, por ejemplo, el departamento de urbanismo se encuentra con planes generales, estudios de detalles, tal, que todo eso, pues claro, son expedientes que van enlazados unos con otros. Entonces, realmente es un problema, pero lo mismo pasa en contratación y, claro, hacer algo masivo, ahora mismo que estamos intentando entender cómo funciona todo el programa, cómo poder introducir, la verdad es que es una locura. Yo quería preguntaros si teníais alguna experiencia de eso. Yo creo que es una locura y es una solución cara.
Es decir, porque tú digitalizas todo este volumen y si hablamos de temas de urbanismo, que son inmensos los planos, etcétera, y toda la documentación, estamos hablando de que una cosa es digitalizar, que se puede hacer, digamos, de manera más o menos automatizada. Hay empresas que se dedican a ello desde hace muchos años, pero es todo el volumen y peso digital de esto necesita repositorios que lo soporten. Claro. Y aplicaciones que permitan consultar esto a la misma, digamos, a una cierta velocidad. Os va a desequilibrar, digamos, todo pues no, bastante desequilibrado vamos ya, que no hemos tenido nada hasta el momento. Vamos a dejarlo. Y con los híbridos tampoco. Se queda una parte en papel y la otra en digital. Sí, claro. ¿Eso habéis adoptado en vuestros archivos? Sí. De momento vamos tirando así, sí. Muchísimas gracias. Nada, a ti. ¿Alguien más quiere hacer una pregunta? Porque vamos un poco mal de tiempo ya. Nadie? Pues nada, Joan, donar-te les gràcies per haver participat en nosaltres. Has fet un plantejament molt clar de tot el que ja havíeu fet, ja havíeu preparat i, evidentment, jo trobo que són campanyes ben importants per a donar a conèixer-nos els arxius i el nostre treball. Moltíssimes gràcies.